començar, tinc de dir al meu estimat amic Artur Mas tota la meva admiració per la seva voluntat, la seva determinació en el camí molt difícil cap a la independència de Catalunya. Sé que aquestes eleccions del 27 de setembre són decisius, donarà un moment decisiu. I la importància d'aquest moment democràtic, Convergència, Esquerra Republicana, el Parlament Nacional Català o la Unió Cultural l'han entesa i han fet una llista comuna, Junts pel Sí. Això és una decisió, una gran decisió. Aquí a Perpinyà, a la fidelíssima vila de Perpinyà, fem part de l'espai cultural dels Països Catalans. I per a nosaltres segur que l'existència d'un estat català donarà una soliditat definitiva a la nostra llengua, a la nostra cultura, a la nostra identitat que compartim. Segur que l'èxit de la llista Junts pel Sí serà un pas decisiu cap al referèndum per la independència. Segur que el 27 de setembre l'història és en marxa.